ciutat gran com València, que té quasi 1 milió d'habitants, però que encara manté les seues tradicions. Per exemple, en un barri aristocràtic i artesà, és el barri de la Cerea, que tots els anys, quan arriba el primer diumenge de juny, fa la festa en honor de Sant Bull, una festa molt arraigada, i molta gent que ja no viu en este barri, pues quan arriba el primer diumenge de juny va allí a la Cerea a acompanyar per els carrers a la imatge de Sant Bull. Enguany també va participar la Fallera Major de València, acompanyada de la seva cor d'honor. De la coincidència que una de la cor, Maria, va ser l'any passat la Fallera Major de la falla de la plaça de Sant Bull. Els fallers d'esta antiquíssima comissió van portar la imatge a Muscle i va presidir l'alcalde en funcions ese dia, en Alfonso Grau, acompanyat d'altres regidors de l'Ajuntament de València. Va recórrer tots els carrers d'este barri, que és aristocràtic i artesà, i diu la tradició que la festa més antigua de València, la imatge la van trobar en les cavallerisses del rei en Jaume. Enguany la novetat era la participació del grup de ball de la Federació Valenciana de Folklore, que va fer la dansa en el carrer en blanc, acompanyant el moment que arribava la imatge a la seva plaça, la plaça de Sant Bull, acompanyat per veïns, per amics, per les clavarieses, i el moment solemne i emotiu que pujà la imatge a l'altar on va presidir 2 dies les festes d'este popularíssim i antiquíssim barri de la Cerea de València. I ahir també va ser una vesprada molt bonica de primavera. Van tenir l'oportunitat de comentar, de parlar amb els protagonistes d'esta festa, la festa de Sant Bull de la Cerea. Vostè ha sigut veïna d'ací, y con todos els veïns d'ací de la Cerea, quan arriba la festa de Sant Bull, les apetís estar así. Sí, la verdad es que nos llevamos fenomenal. Estoy fuera de aquí, de Valencia, 28 años, vivo en Madrid, pero estoy loca por volverme otra vez aquí. Ha estat tot molt bé, l'organització també, i cara, tant d'orgull, pues, me sentís molt halagada de poder haber vingut per a ballar per el Sant Bull. Pues es un día bonito, es un día que compartimos aquí en el barrio de Sant Bull, en una de las fiestas, o la fiesta quizá más antigua de Valencia. Además, María, componente de la Corte de Honor, en especial está disfrutando porque su barrio es su falla y al final es donde vive su ambiente fallero y el resto de fiestas. La verdad es que yo el año pasado también participé como fallera mayor, pero estar como corte y representar también a mi falla por una parte, yo me sentía muy orgullosa. Entonces, usted está así acompañado. Y vivo aquí, en ese barrio. ¿Y cómo es viu, Vital? Desde que tenía 16 años estoy aquí. Qué bonito que las tradiciones no se han perdido, las festas. No se perderán, no. Y más con esta juventud de hoy no se pierde nada. Content de com va la festa, don Antonio? Pues molt content de com va la festa, com ha estat fins ara, i avui moltíssimes gràcies a tot el poble de València, des de la Fallera Major, a la Cort d'Honor, a la Dansà, a tot el meu barri i a la meva junta i a tota la gent que ha vingut. I que avui és un dia que ven tots les amigues, les famílies que... No, és un dia per mi especial, perquè així conec a tota la gent de tants anys i tots els anys ens reunim així, i quan vem a un altre pues, és una emoció molt gran. I vostè també és molt... Va ser clavariesa major en el 91 i vaig néixer així també. Això, lo bonico, això és el cor de la festa, no es perden les tradicions. I si anem a una popular